Enfortir totes aquelles mesures que facilitin l'encreuament dels vianants, que prioritzin, tenint en compte l'avinguda que avui tenim, que prioritzin els veïns i veïnes, que prioritzin a la gent. Això vol dir, per exemple, estudiar tota la priorització i impulsar tota la priorització semafòrica en aquest entorn per facilitar els encreuaments, també ampliar voreres, també generar alguns altres passos de vianants i també generar que en els entorns, aquells encreuaments que queden al mig de la pròpia avinguda, es pugui reforçar la seguretat a l'hora de les persones que es poden quedar allà al mig.